Torroja. Hola, jo em dic Leo. Avui us presentarem l'obra de la Carlota Salvada. És tan bonic. Mira, un castell. Si no te'n vas morir, et tirarem ara amb els meus poders. Ajuda, ajuda! Jo t'ajudaré. Ai! Hola, Carlota, plic-plic. Més fort, més fort. Ajuda, que m'estic ofegant. Jo t'aportaré a la platja. Jo us ajudaré. Faré una poció perquè se'n vagi ja volant.